Així han vingut l'equip de Correcaminos i anem a passar un gran dia, un gran matí en un gran poble. Estem avui així en Mascarell. Nosaltres l'objectiu d'avui, com sempre, és disfrutar i sobretot Míriam també, que és el debut d'ella en equips. Anem a cuidar-la, fer el que podem més i res, això és el nostre objectiu, disfrutar. Bon dia, estem així en la primera prova de Lliga Clubs, a Mascarell, i anem a tope, i cooperat a tope. Vinga, vamos! Chicos, primer dualdón del año por equipos, a disfrutar. ¡Vamos! Venga, por todo. ¡Todo el tinglado, la pillas! ¡Qué calidad, qué calidad! Bueno, bien. A ver si los chavales se comportan bien y podemos hacer una buena carrera. Hoy pinta de categoría internacional. Està tot ja. És així, guanyar i a casa. Molt bé, anem a guanyar segura per totes. Els perdidos que no valen per res. Pues bueno, ahir estava que me volia deixar el triatló, però avui, gràcies al meu equip, m'ho he passat superbé. O sea, de fet, ho tornaria a fer en este solet, en el massatge, en tot, en el dinar que tenim ara, així que... genial. Muy mal, los que tenían que venir no han podido venir por enfermedad y hemos salvado el día, pero bueno, sufriendo, que no es poco. Bueno, bé, la veritat que és un dia prou dur, la veritat. Hem aconseguit l'objectiu en nota sobresalient i res, l'organització molt bé, el recorregut molt xulo i un poble molt xulo, molt bonic tot.